reprenem així les converses i el xerrem. I avui tenim a uns convidats que vos van a sorprendre perquè no són coneguts i ells mateixos se sorprenien també quan les cridàvem des d'un mitjà de comunicació. Tenim a Marc Ferrà San Juan, bon dia. Què tal, bon dia. I també a Mònica Denche, bon dia. Hola, bon dia. Bé, ells venen de la Lligona, espai agrocultural, un espai que ha portat un treball previ, però que en aquests moments bueno, van a presentar al públic i a la societat valenciana. Marc és educador social, és soci fundador de la Lligona de Vera, nascut a València i criat a l'underground, amant de la muntanya i aficionat a l'horta, col·lectivista per convicció i per necessitat, tot junt, no? Això és així. I Mònica Denche és nascuda a Vallecas, titulada en agroecologia, viatgera i apassionada de la vida en comunitat. Ells dos venen a parlar-nos d'un projecte que se diu Espai Col·lectiu d'Autocultiu, se treballa per la sobirania alimentària i una de les vies és l'agricultura i l'alimentació i també el propi habitatge que vosaltres ocupeu un espai de vida. I, bueno, pues n'hi ha una festa d'inauguració el proper dissabte, que tenim un dissabte ple d'activitats, com ara veurem en l'agenda. Conteu-nos com evolucioneu i com vos impliqueu en este projecte. Per lo que hem parlat abans, sou ara 5 persones visquent allí. Sí, sí, és lo que te comentava. Sí, és una qüestió circumstancial. Bàsicament, nosaltres també som fruit d'una situació social, que és que la gent jove i no tan jove ha de buscar vivenda compartida, i en esta circumstància pues, van tindre la sort d'arribar tots a conviure en una alqueria així de l'Horta de València, vull dir, de l'Horta d'Alboraia. No ens coneixíem ningú, vull dir, gent que han anat coneguent-se, però tots teníem un poc la mateixa visió de vida, no? de compartir, de dir, hòstia, quin espai tan guapo vivim i compartim i habitem. I clar, tenint espai d'horta, tenint espai per a fer activitats, pràcticament és una qüestió que és de forma natural, és anem a compartir això, no? Perquè hi ha moltes altres alqueries o gent en propietat d'una casa amb molt d'espai que pues, ho guarden per si mateix, no? I diem, ostres, és que això és compartible. Per tant, si estem a més fent el nostre propi hort, que des de que vingué Mònica a la casa, que és una de les últimes persones que s'ha afegit a la casa, tenim un hort més competitiu. Tenim un hort ja no se mor, ni ataquen les plagues. No, ataquen les plagues, però ja sabem com combatir-les, perquè tenim una professional de l'agroecologia. Bueno, pues ahora, Mónica, contamos, clar, això d'una persona nascuda en Vallecas, què t'ha portat així? T'ha portat els estudis, l'amor, la militància? Què fa una xica de Vallecas en València i en un espai agrocultural? Sí, bueno, jo caí en València, mi madre es valenciana. Ah, molt bé. I, bueno, de estar visitando la terreta, caí en la huerta. Me puse a estudiar agricultura ecológica aquí, en València, y, claro, pero estaba en un piso. Ahí estudiaba, pero no podía practicarlo. Y, bueno, salió la oportunidad de vivir ahí en la huerta y dije, esta es la mía. ya puedo practicar aquí todo. También en la vida en comunidad quería vivir así. Había vivido antes en otras comunidades y era como... Aquí lo tengo todo. La huerta, la vida en comunidad y encima ahora que empezamos a hacer eventos, vamos. I heu constituït una associació. Conteu-me aquest procés. Sou una associació que formeu part, m'imagine, els habitants de la... Sí, a veure, estem a la mateixa reconstituint l'associació, perquè sí que és veritat que farà un any i mig vàrem constituir associació. En aquell moment ens diem Cavera, tot jugant amb el nom de Vera, perquè a més estem molt prop de la partida de Vera i la nostra carrera se diu Partida de Vera. I... l'associació se va constituir en principi en la mateixa projecció que ara, que era la de fer events i tal, però en aquell moment també ho vam utilitzar per a participar en el banc de llavors, per exemple, i de recuperar un poc
productes de l'agricultura valenciana tradicionals, no? Garrofons, ara mateix m'ha quedat un poc bloquejat, però sí, hi ha molt, sí, però vamos, molt de producte valencià que amb el banc de llavors pots accedir a això de forma gratuïta, després pues, tu tens un xicotet, com dir-ho, un compromís de recuperar llavors, de compartir-les, intercanviar. I pues, aquesta idea també d'intercanviar llavors, d'intercanviar experiències dintre de la pròpia agricultura, que jo, per exemple, jo sóc un aficionat, vull dir, jo, a mi se me moren els cactus. Jo no. Aleshores, jo, menys mal que compte amb gent que sí que sap. I per ahí diu, Mònica, tirem una maneta. Clar. Pues un poc per ahí, en aquell moment vam començar a constituir l'associació. El que passa és que les energies, la gent, els treballs de cadascú, pues, no va donar per a que anara molt més enllà d'alguna festa que vam fer sempre amb aquesta idea lúdica, no? I aquesta idea de el camp no tot és faena, no? També, i la vida no tot és faena. Pues sí, varem, perquè també ens agrada molt el expandir xarxes, el conèixer gent i el compartir experiències. I clar, pues, ara pues, hem agarrat forces altra vegada i hem dit, pa'lante, som gent nova, som contents sempre amb el recolzament del veïnat, perquè a fi de comptes hem fet una espècie de comunitat molt bonica en el veïnat, no és la nostra casa, l'única que està ahí. On esteu situats? Nosaltres estem situats molt prop de la Patacona. Molt bé. Val? Diguem que és Camí de Vera. Camí de Vera, partida de Vera. Passant el famós. Passant el famós, molt bé, per aquesta zona. Molt bé. I és un, pues, un nucli de 3-4 cases en el que en dos d'elles som gent jove i no tan jove. Sí, perquè tots rondem entre els 30 i els 40 i tants. Molt però bé. És gent que hem escollit un estil de vida comunitari. I, a més, també compartim espai pues, en gent també pues, més major o gent de camp o gent, diguem, que ha nascut i que la seva família ha passat per allí. I pues entre tots fem un poc de relació i de comunitat, no? I recuperes un poc les arrels del veïnat i de la comunitat en l'Horta, perquè a la ciutat el teu veí està porta en porta i igual no el coneixes, i així per anar a veure el teu veí tens que pegar-te un passeig per l'Horta, un passeig preciós a més, i fas veïnat amb algú d'ahí, i precisament estant més lluny t'apropes més encara que... Sí, a més sempre n'hi ha inclús un suport mutu, no? Sí, sí, sempre hi ha un suport mutu. Jo, per exemple, quan estem fent, hem fet llavors, moltes vegades hem fet plantells i ens han sobrat perquè se'ns ha anat de les mans i hem fet 24 milions de lletugues que no podem plantar i que no podem consumir i fem un reparto comunitari un poc. Què teniu ara plantat, Mònica? Què esteu conreant ara? Ahora mismo... Tenemos un montón de... Me pregunta qué tengo plantado, ¿no? Sí, qué tengo plantado. Tenemos plantado de todo. Ahora lo que están saliendo ahora es las habas. Sí. Todavía salen las berenjenas. El tiempo está loco. Lo del verano sigue saliendo. Un montón de lechugas, todo tipo de coles, espinacas, tirabeques... Ah, molt bé. Guisantes... ¿Quin terreny teniu per a plantat? Teniu ara treballant. Quin espai? Quan la superfície? Les anegades. Sí, tampoc tanto. ¿Cuántas? No, en realidad nosotros... Però en total, lo de la huerta, ¿cuánto podría ser? Ah, en total... Uau, no te sé decir. No són tantes, tantíssimes. Sí, perquè a més, regueu en aigua de la sèquia de Vera o com regueu? Nosaltres perquè això tenim, és un problema. Nosaltres tenim, entre cometes, una sort i també pues, un poquet una loteria, que no sabem quan s'acabarà. Tenim la sort de tirar de l'aquífer, d'aigua de pou. Aleshores, no formem part d'aquest sistema d'obrir i tancar la sèquia. No necessitem de la sèquia per a regar. No fem rego a manta, fem un rego per goteo molt controlat, molt medit, perquè fem un ús de l'aigua responsable, perquè creiem que ha de ser així. I bo, de moment, fins a que tira l'aquífer, perquè tampoc sabem... Sí, quan si hi haurà una obra que el tallarà o clar. Si l'explotaran o sobreexplotaran sí. O... Clar, ara ja no sabem ni quantes sèquies arriben fins a la mar, de les 30 i tantes que hi havia fa 40 anys, a les 4 que queden avui, pues no sabem... Ahir mateix me van ensenyar un mapa preciós, com si fos el mapa del metro, de totes les sèquies de l'Horta. Ara sí. Després vos el passe, una molt preciositat. Bé. Bueno, i conteu-nos, aquest muntatge que heu fet per el dissabte, conteu-nos en què consistís, com se pot apuntar la gent, en fi.
Sí, cuento yo. Sí. Claro. Bueno, pues es una jornada que comença al matinet, a les 11:30, obrim portes este dissabte. I, bo, és un poc una estructura que crec que anem a mantindre més enllà i que, o sigui, per altres events. I que, bàsicament, serà taller o xerrada, en este cas un taller d'educació menstrual que imparteix la nostra companya Evelyn Cano, que és psicòloga i especialitzada en este, bueno, sobretot en temes de la dona. I bo, és un taller per a totes les persones menstruants i acompanyants. Vull dir, és molt important el tema dels cicles i de com fer front a ells i com viure-los, no? Com transitar-los. I després pues, tenim Jerzy Pérez, que és un músic extraordinari i que a més tenim la sort de que siga un altre dels nostres veïns i membres de l'associació. És un concert en acústic, molt tranquil·let, que és un poc la idea que anem a fer sempre. Després Ana Díaz, Ana Peligro. Jerzy estarà tot el dia... Jerzy estarà tocant a partir de les 4:30. Val, abans tindrem una sessió de música d'Ana Peligro. Ana Peligro és una todoterreno. Una DJ. Una todoterreno. I en aquest interval pues, fem una paella que servirem a les dues i que amb l'entrada pues, tot el món ja té dret a un plat de paella i a una consumició. Vull dir, he de dir que som associació, per tant, totes les persones que venen, que participen i que compren aquesta entrada, que diguem que és una aportació, ja són socis de l'associació. És una forma de captació de socis i implicació també en el projecte. Sí, fer-se soci bàsicament és una volta dones les dades i fas una eixa aportació econòmica, ja eres soci, ja pots estar en l'espai i pots... En el cartell que teniu algo de artesania de dones palestines, que és molt important perquè, clar, en aquests moments és una forma també de solidaritat, no? Exacte, això també va ser un poc de retruc perquè un altre dels components de l'associació i molt important, Noelia, que no ha pogut vindre, pues coneix de primera mà a les persones que formen part d'aquesta associació, que més que una associació és una cooperativa, és un projecte que naix de la cooperació internacional amb Palestina, donant suport a un grup de dones que teixen a mà un tipus de bordat tradicional palestí, que és el tatriz, i que van aconseguir portar endavant aquest projecte i ara pues, el presentem així a València. Molt bé. I bueno, bàsicament és artesania feta a mà, tèxtil, molt bé. Per dones palestines i tot el que se recull va íntegrament per a elles, que estan en una situació realment fotuda a dia d'avui. Pues veig molt un programa molt interessant, molt divers. No sé, tira de més que Mònica no dones ninguna mini classe de com cultivar les faves o... Aquí no da para eso. Yo necesito la tierra para explicarme. No aquí. Dic que el dissabte allí m'imagino que un recorregut per la plantació, per la idea n'hi fareu, no? Perquè també és molta curiositat, encara que algú diga, i en el balcó de ma casa tinc un cosiol que vull plantar alguna coseta, no? Molt bé. Sí, no, de fet sí que per a més endavant sí que projectem este tipus de tallers i d'encontres, perquè sí que li hem donat este caràcter lúdic festiu ara, però també volem que siga un espai de compartir coneixements, sobretot en agroecologia, i Mònica ja ha fet de forma eventual allí, bueno, alguna exposició, no?, que hiciste sobre la composición de la tierra. Sí, bueno, claro. Para Valencia Coges hizo un crowdfunding. Muy y bien. Hicimos una paella, hice un curso de agricultura ecológica y estuvo muy bien. Y estamos preparando uno para abril o mayo para la Asociación de la Horta, para colaborar con ellos. Muy otro bien. Va a ser un curso parecido muy al bien. Que se dio el año pasado. Pues ya sabeu que mos esteu escoltant, el posarem també en el vídeo que farem de difusió. Per 15 eurets, que és una contribució minsa, tindreu paella, una consumició i ser membres d'una associació recolzant a un col·lectiu que esteu obrint camí. Com podem veure més coses? En el Facebook, he vist, el Facebook encara és el de Amibera, sí, però utilitzeu això mateix perquè n'hi ha informació, no? Diguem que les xarxes socials és algo que estem ara mateix treballant. Jo soc
completament nul amb aquests aspectes i sóc jo qui m'ha tocat tirar endavant les xarxes socials. Però sí, hem recuperat el Facebook que teníem de Cabera, que al mateix temps era un Facebook recuperat de Los Huertos a mi Vera, que era un altre projecte que hi havia en este mateix espai fa uns anys enrere. Molt bé. I com són les mateixes persones, o algunes de les mateixes persones, doncs ens l'han cedit per un tema més pràctic. I ara pues, estem en l'Instagram, intentant tirar a top en l'Instagram, encara que sí que és veritat que les fórmules convencionals de xarxes socials ens tenen un poquet dubtoses a totes, però bueno, buscarem altres formes, altres agendes. Per buscar ara, si de moment, en l'associació agrocultural Cabera, posant-lo en Facebook, apareix, i el d'Instagram, que Instagram és la Lligona de Vera. La Lligona de Vera. La Lligona de Vera. És a dir, el nom ara oficial de l'associació és la Lligona de Vera. Bàsicament hem canviat de nom, s'hem llevat la cara, s'hem expulsat les teranyines, i hem tirat endavant. I a més, una Lligona per a realment, per currar, no? I per llevar la mala herba. Sí. Molt bé, per llevar la mala herba està molt bé. Així és. Molt bé. Bueno, pues, Mònica, Marc, encantats de rebre-vos, de donar difusió. El dissabte n'hi ha moltes activitats, però la gent del Clot fa una cosa semblant, no? Vull dir que també m'imagine, i parlàvem la necessitat, potser, de coordinar moltes activitats d'aquest tipus que estan sorgint en distintes modalitats, no? En la qual cosa, pues, bueno, és molt d'agrair el treball que feu i, a més, la demostració de que se pot viure, conviure i, a més, participar i compartir, no? Eso es. Molt bé. Bueno, pues, gràcies, i si mos acaba el temps, vos farem aplegar el vídeo i bueno, pues, a difondre, i que siga tot un èxit l'activitat del dissabte. Jo no puc anar perquè estem així també amb el motí de Belluters, que també és tot el dia a la plaça del Pilar i en Micalet. Moltes gràcies. Bueno, pues, moltes gràcies a tu. Sí, salut. Adéu.